Historia al Ninja. Soc la tòriga, soc aquí, ni, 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 ni. Saltant per les muntanyes i travessant les valls, per fi ens ha arribat i amb tots vol estar. La Tori ja és aquí per fer-nos divertir. Ulls rodons, boca grossa i galtes espirals, és un noi tan maco que a tots ens encantarà. Amb un cor tan noble i carregat de bona fe, un super ninja es pot dir de cap a cap. Mireu com corre, un super ninja és.